Una bogeria, deien alguns, un repte impossible d'altres. Serà un fracàs, s'escoltava. Una iniciativa que, per poder funcionar, s'havia de traslladar als districtes de la ciutat de Barcelona per fer-se efectiva el 10 d'abril d'aquest any. A Sants, més concretament a les Cotxeres, la gent dels barris de Sants Montjuïc es van posar mans a l'obra. Quina feinada! Com ho farem? Com ens organitzem? Amb quins recursos? Aquestes eren algunes de les preguntes que es podien escoltar, però que es van anar resolent a mesura que es feia realitat Sants Montjuïc decideix. Amb el suport del veïnat i de diverses entitats dels nostres barris, aquella plataforma va adquirir un gran recolzament social de tots els barris del districte. Després de mesos de reunions, moltes parades informatives i parades de recollida de vot anticipat, col·laborant amb molts dels actes dels nostres barris, la suma de més i més adhesions, hores i hores de recollida i recerca de recursos materials per poder garantir una consulta digna i seriosa, va arribar el gran dia. El 10 d'abril s'iniciava amb un matí ple de nervis pel neguit d'assolir una gran participació, amb amics vinguts de tot arreu, amb la festa al carrer, amb cues als col·legis. Arribat al migdia, ningú creia el que estava passant. Els nervis estaven a flor de pell, però perquè l'organització es veia desbordada degut a l'èxit de la participació. El somni era una realitat. La consulta a Sants Montjuïc i a Barcelona havia estat un èxit, una realitat impensable a l'inici d'aquest procés. Per ser una iniciativa popular, pel treball desinteressat de tants veïns i veïnes en favor de la llibertat del país, per fer una jornada festiva i exemplar durant la consulta més important per a la independència de Catalunya, per assolir més d'un 18% de participació quan arribar al 10 es deia que era impossible, i sobretot per fer possible el somni de moltes persones que van lluitar per Catalunya des de molts àmbits i haurien sospirat per veure i viure una diada històrica com la del 10 d'abril. Per tot això, premiem Sants Montjuïc decideix. Recull el premi Bruno Díaz, coordinador de Sants Montjuïc decideix. Bé, moltes gràcies, estic realment emocionat i a més de ser aquí perquè, bé, tot i que sóc jove, ho comentava molt Alfred, he estat diria que a 8 Premis Lluís Companys, sempre allà on sou vosaltres, i m'hagués imaginat avui ser aquí parlant-vos, no? Però no us parlo jo, us parlem prop de 800 persones que ens van deixar la pell en aquesta consulta. Prop de 800 persones que vam començar al febrer del 2010, que sembla molt lluny, no? Que ens vam reunir a Cotxeres i vam imaginar que potser un dia podríem fer una consulta. Pensàvem que era impossible, després vam pensar que era molt difícil, quan ja portàvem uns mesos pensàvem que era força difícil i al final ja no pensàvem perquè no teníem temps, no? De fet, ara que comentàvem les batalletes amb l'Alfred i tal, encara no sabem com va ser possible, no sabem què vam fer bé, no sabem quin va ser l'element que va fer que fos esclatant. Encara recordo la joia al centre social el dia que celebràvem els resultats, no? En primer lloc, agrair aquest premi a Esquerra Republicana de Sants, en primer lloc perquè sempre hi van creure en la consulta, el senyor conseller. Sempre hi heu cregut i sense les entitats com Esquerra Republicana i tantes d'altres hauria estat impossible tirar endavant la consulta. A més, hem de fer una referència especial, molt especial,
la gent del secretariat d'entitats, avui està aquí la presidenta, perquè sense vosaltres no haguéssim tingut la capacitat que vam tenir. Sense vosaltres no haguéssim tingut, en primer lloc, unes gestions administratives, no haguéssim tingut les sales. Vosaltres vau tenir la valentia d'aguantar davant de l'Ajuntament, quan l'Ajuntament no ens deixava les sales, quan l'Ajuntament ens posava problemes. Això no ho oblidarem. Vosaltres, davant d'un Ajuntament ferotge, que es pensava que l'espai públic era seu, vau aguantar. I això de veritat, és el més gran agraïment que us podem fer. Moltes gràcies, també és vostre aquest premi, de veritat. Però sobretot aquest premi és de la gent. És de la gent que va empancar, la gent que estàvem al carrer quan feia fred, la gent que estàvem al carrer quan plovia, quan feia vent, la gent que aguantàvem quan passava poc, però de tant en tant ens insultaven, sí, ens deien coses que no eren agradables, la gent que també aguantàvem quan ens deien, bueno, ens amenaçaven, la gent que aguantava quan l'Ajuntament ens va dir que no a la cara, quan vam anar al ple del districte. Moltes gràcies també als que veu anar allà amb el pet o allà donant la cara al ple del districte. A tota aquesta gent que vau fer aquesta feina i que vam aconseguir que en aquest barri es despertessin moltes consciències. Vam aconseguir que la bona gent d'aquest barri, sobretot la gent gran, que deia, ai, no sé si ho veuré, i vols dir, tinc una mica de por, i les bombes i les guerres, aquesta gent va perdre la por. I aquest és el llegat que els deixem, com deia l'Alfred. Aquest és el llegat que els deixem, les que ens vam juntar generacions de tota mena. Gent gran, gent jove com jo, gent casada, gent separada, gent de tota mena. Un reconeixement molt especial als familiars dels voluntaris, pobra gent, no? A les dones, als amics, als germans, a les mares, que ens vau aguantar, quan arribàvem tard a casa, quan no ens veieu, quan fèiem mala cara. A tots vosaltres també moltes gràcies, perquè espero que no us hagi trencat cap matrimoni per culpa de la consulta, però moltes gràcies per la vostra paciència, perquè sense vosaltres tampoc podria haver estat. Moltes gràcies, de veritat. I bé, només fer-vos saber que si un dia uns xalabrats a Arenys de Munt se'ls va acudir fer una consulta, que si més endavant a milers de persones se'ls va acudir fer-ho als seus municipis, si al final ens vam decidir a Barcelona, va ser perquè en teníem moltes ganes, va ser perquè creiem que ho havíem de fer, però va ser també perquè no vèiem que hi hagués la voluntat dels polítics per tirar-ho endavant. Per si un cas, ens vam organitzar i vam posar el tema sobre la taula. Això què vol dir? Això vol dir que vam aprendre que entre tots, treballant des de la base, i aquesta és una lliçó molt important, vam poder treballar gent de tota mena d'ideologies, de tota mena d'edats, de procedències, que no ens preguntàvem qui érem ni d'on veníem. Tant era, teníem un objectiu en comú. I hem après que junts, siguem d'on siguem i venim d'on venim, podem fer grans coses. Aquesta és la gran lliçó que vam prendre tots els que vam treballar en aquesta consulta a Sants i espero que arreu del nostre país. I bé, per acabar, dir-vos que, com a mínim, a Sants la lluita continua, que nosaltres, un cop vam acabar la consulta, Sants Montjuïc decideix de deixar d'existir. De fet, m'ha dit coordinador, ja no soc coordinador perquè Sants Montjuïc decideix no existeix, però sí que vam pensar, fent una reflexió en el sopar de celebració, perquè la vam celebrar ahir de grossa, vam decidir continuar la feina amb una entitat que es diu Sants Montjuïc per la Independència, Poble Sec per la Independència, que té l'objectiu de seguir organitzant a la gent, els voluntaris, seguim fent paradetes, seguir emprenyant a la gent, agafant-los pel carrer, explicant-los, aquest cop sí, ja ho podem dir, que volem la independència. D'aquelles ens havíem de tapar la boca, no? I érem neutrals, no? Havíem de dir que volíem decidir. Ara ja podem dir que volem la independència, no? I per això us animo a tots vosaltres, ja sigui des dels partits, però també és important des de la societat civil, des d'entitats com Sants Montjuïc per la Independència, a treballar, a construir, a parlar amb la gent, que és la cosa més important que estem fent en aquestes parades, comentar la jugada, explicar-los per què hem de ser independents. Us animo a participar, em sembla que hem deixat informació
i que us animeu a participar a Sants Montjuïc per la independència, perquè la lluita no s'ha acabat i per si un cas hem d'estar preparats. I bé, finalment, doncs, agrair aquest premi i animar-vos a seguir treballant i a seguir treballant aquest cop de veritat. És a dir, anem de cara perquè, segons diuen uns que es diuen CEO, ara ja hi ha un 45% de catalans que votarien que sí, no? I, de fet, si això es tradueix en un referèndum, ja el sí guanyaríem un 65% dels vots, no? Aleshores, crec que la consigna que ens hem de fer tots plegats, la gent, els polítics, també, tots, és a què esperem, no? No sé vosaltres, però jo tinc pressa. Tinc molta pressa, com va dir el molt honorable president Barrera, en pau descansi. I penso que la millor forma d'homenatjar-los a tot aquell llegat que deia l'Alfred, i especialment els que ja no podran veure, és aconseguir la independència i fer-ho de pressa, perquè mira, jo soc jove, el senyor Brogi no tant, però us puc assegurar que tinc tanta pressa com vostè. Moltes gràcies i visca Catalunya.